Roja tots n'hem sentit a parlar, inclús sabem què hi fan allà. No tot, la tasca és immensa, però tots hem vist alguna actuació del servei d'emergències o algun avi acompanyat pel carrer, nens educats en el lleure, inclús molts hem fet alguna formació de la Creu Roja. Però el que és segur és que tots, quan hem parlat de la Creu Roja, hem sentit la paraula voluntari. Però què és un voluntari? Doncs per mi una persona voluntària és una persona generosa, solidària i compromesa, que conscient de les dificultats i mancances del seu entorn, decideix donar part del seu temps lliure als altres, sense esperar res a canvi. El voluntariat és la base fonamental que sustenta aquesta institució. De fet, és tan important que un dels 7 principis de la Creu Roja és el de caràcter voluntari. I és que sense voluntaris la Creu Roja no podria estar compromesa amb la societat com ho està des de fa més de 150 anys. Però no és només gràcies al voluntariat que aquesta institució pot fer la seva tasca. Sense els socis i sòcies, res seria possible. Un soci o una sòcia penso que és el mateix que un voluntari. Però el que passa és que no pot dedicar temps als altres i llavors decideix lliurement fer una aportació econòmica, contribuint així a que el món sigui més just. Sense l'aportació dels socis i sòcies, ni la Creu Roja ni el seu voluntariat podria caminar. Gràcies al voluntariat i als socis i sòcies, la Creu Roja Barcelona cada any pot donar suport i ajuda a més de 90.000 persones que ho necessiten. Gràcies, gràcies de tot cor, perquè vosaltres sou qui ens permet estar cada dia més a prop de les persones.